Hola a tots, bueno, benvinguts, eh? Em presento, abans que res, sóc l'Enric Isasi Sasmendi Gavarra, el narrador de Bola de Drac, així que molts sé per experiència que em teniu a dintre de les vostres ments, vull dir que fa anys que estic amb vosaltres, des del primer episodi, i ara em fa moltíssima il·lusió doncs, poder tancar aquest cicle amb aquesta pel·lícula i bueno, us convido que a partir del dia 30 de maig estigueu, aneu als cinemes, els ompliu, perquè us garanteixo que serà, és una molt bona pel·lícula i en català, i bueno, ja heu d'assistir-hi, d'acord? Doncs una abraçada ben forta per tots els seguidors, que sé que sou molts i molts i molts, i realment, us agraït per tants anys de confiança i bueno, igual seguim amb el Bola de Drac, no ho sé, això sí que no ho sé. Vinga, us esperem al cine. Salut!